Jo vaig vindre aquí a Sant Feliu pel tema del divorci i, de fet, doncs, el meu trànsit final el vaig fer, diguéssim, aquí a Sant Feliu. Em vaig anar presentant per totes les botigues, em vaig anar presentant per tot arreu. Passat el temps, llavors, va vindre una amiga meva, que també estava a Barcelona, també buscava vivenda i va trobar una habitacioneta aquí, que és la Fina Campàs, i en una reunió que vam tindre amb la que abans era la regidora d'Igualtat, Feminismes i LGTBI, que abans era, que ara és l'alcaldessa, la Lídia Muñoz, ens va dir, escolta, ens va engrescar, per què no munteu una associació i tal, si voleu donar xerrades? Perquè nosaltres el que volíem era transmetre el nostre discurs, doncs, amb els nivells educatius, o sigui, diguéssim, entrar amb el Dixit, i poder anar a les escoles i als instituts, doncs, a poder donar les xerrades sobre diversitats, diferents diversitats, més que res fomentar el respecte per les diversitats. Llavors l'associació ha anat creixent, ha anat evolucionant, ha sigut una feina de camp molt dura, ens hem extès el que és per tot el Baix Llobregat, ens coneixen, hem arribat, ja som l'associació trans de referència del Baix Llobregat, i hem impulsat moltes altres, hem impulsat el teixit associatiu LGTBIQ+, a lo que és a tot el conjunt del Baix Llobregat. Tinc un nen de 10 anys que es diu Dani, és un nen trans. Ho va manifestar quan tenia només 4 anys, perquè veieu com això que diem de la transexualitat no se hace, sinó que se nace, no? El meu fill amb 4 anys encara no sabia ni verbalitzar el que li passava, no? Però sí que era per conductes, per temes de vestimenta, no? Els roles típics aquests que diem de gènere. Però bueno, això va arribar fins a un punt que amb els 5 anys ell directament ja va manifestar que era un nen, però verbalitzat perfectament. Mama, jo sóc una nena, sóc un nen. I bueno, jo vaig conèixer la Rosa als començaments del meu fill, amb el seu el trànsit que s'hi diu, no? He estat sempre vinculat al teixit associatiu, en aquest cas educatiu, i em considero que continuo sent un activista del món educatiu. I bé, jo sóc mare d'una nena, d'una noia, cis, hetero, de moment, bueno. Jo sóc una dona cis, heteronormativa, hi ha persones trans, hi ha persones lesbianes, hi ha gais, tenim de tot, o sigui, jo només estic aquí, doncs, en representació una miqueta dels menors, no? Dels menors per la meva experiència, per la meva vivència personal. Ja hem tret una revista, hem tret el fascicle 0 i ara anem pel fascicle 1 o el 2, com es vulgui dir, que serà molt potent, serà molt maco, serà amb escrits de molt alt nivell, més que res perquè la gent de lo que és el Baix vegi que nosaltres, les persones LGTBIQ+, a part de les nostres mancances, també ens preocupem per les altres problemes que afecten el reste de la ciutadania, no? Ja la revista es consolida d'alguna manera, tant en imatge com en continguts. La idea és que sigui una revista que sigui referent aquí al Baix, que no se la identifiqui únicament amb el tema de la diversitat sexual, en aquest cas del fet trans, sinó que se l'identifiqui pues, igual que l'associació. La tasca més important que estic desenvolupant és representar l'associació al Consell de la Dona d'aquí de Sant Feliu, que bueno, de moment hem fet dues xerrades així online, perquè clar, amb l'any del Covid doncs, ha sigut tot una miqueta complicat. Jo vaig tindre un atac per desconeixença de nanos al Col·legi de Montseny de Sant Just, perquè jo treballo al cantó, i amb insults molt gruixuts, i llavors en aquell moment doncs, jo vaig anar a parlar amb la directora, que aquest any s'ha jubilat, molt simpàtica, i li vaig dir, escolta, ja tenim dues opcions, o et denuncio la Generalitat o et casco una xerrada aquí als alumnes sobre aquest tema, no? Ens hem acabat mirant la xerrada directament, i des de llavors que la tenim. O sigui, cada any ens donen la xerrada pel sisè curs de primària a lo que és l'associació, no? Però la veritat és que el primer any va ser molt emotiu perquè va haver-hi un nano que es veu que estava atacat, diguéssim, pels alumnes, el típic nano, doncs, que
per qualsevol cosa era feble. Havia començat molt bé el curs, amb molt bones notes, i cop de volta va caure en picat per una situació de caire familiar que el va afectar molt, no? Ja sabem que en aquests casos, doncs, ja els nanos que són gamberros ja focalitzen els atacs sobre aquests nanos, doncs, que veuen més febles, no? Després de la xerrada em vaig enterar que els nanos que li feien el bullying el van arropar, li van demanar perdó, així mateix, eh? I jo cada vegada que m'emociono cada vegada que ho explico, perquè és una cosa que porto molt a dintre. Bé, no volia dir-ho, però ja ho he aconseguit. I la veritat és que aquests nanos ara han anat, arrel d'això, a l'institut els van trobar tots ells i segueixen, i el nano que treu unes notes espectaculars. O sigui, és un nano molt, molt, molt dotat, no? És més, jo li vaig fer una pregunta a aquest nano, acabar la xerrada, li vaig dir, tu què vols ser de gran? Diu, jo empresari. I li vaig contestar, li vaig preguntar, tu contractaries a persones trans a dintre a la teva empresa? Diu, i tant, per què no? Esclar que sí. Si són vàlides, per què no? Si un nano de sisè de primària que tingui aquesta maduresa és brutal, no? Això ja marca un input, això ja marca una direccionalitat, això marca una evolució dintre del que és la població en si del Baix Llobregat. I això ens va fer moltíssima il·lusió. Jo m'agradaria que el meu fill, doncs, fos acceptat i que no tingués cap problema, no? Però jo he de respectar que ell, quan sigui més gran, igual vol ser un home trans invisible, no? És a dir, no vol donar a conèixer la seva feta trans, no? Però bueno, l'il·lusió que jo tinc és que ell d'aquí a uns anys sigui un gran activista, perquè té maneres, no? Li agrada, me l'imagino doncs lluitant per altres nens, donant el seu exemple i sobretot doncs superfeliç, és que la fi és el que jo he buscat sempre, no? La seva felicitat. Hi ha molta gent que no ho entén, no? Aquesta sensació de benestar, de felicitat, no? D'haver ajudat els demés, doncs a mi és un sentiment que m'acompanya sempre. Vull dir, jo en un moment de la meva vida, que va ser quan vaig tenir la meva filla i va començar l'etapa escolar, vaig descobrir l'activisme i vaig trobar el meu lloc. Llavors, tinc molt clar que mentre jo pugui i tinguis forces, continuaré vinculada al món de l'activisme. Però jo crec que des de l'activisme és on està la força i on es pressiona i on es aconsegueixen també moltes coses. Per tant, crec que és un bon lloc per intentar canviar el món d'alguna manera.